¿Cómo que ha sonado la clase? Ha hecho 1, 2, 3, 4, me ha dejado eso. A capela. Vamos a hacer lo mismo. ¿Por qué? Ya está bien, ¿no? No. Porque quita la claqueta, justo ahí. Vamos a hacer lo mismo. Ahora con claqueta. Gracias. Sí, no, perdón, ¿por qué no? Da igual. Ponla que suena bien, ya, que hace sonar algo. ¿Eh? Venga, va. Sí. Yo te pongo a la Que no sabessis si volies fer atletisme o futbol? Això ha passat a tots els nens. Que no tinguessis clar si eres més d'arts o de ciències? És la gran incertesa de l'adolescència. Que encara no sàpigues si passar-te la fibra òptica és imperdonable! De l'1 d'abril al 10 de maig sortegem cada setmana un iPad mini. Vine a l'agència comercial i aconsegueix la teva butlleta. Afanya't! Les butlletes no guanyadores s'acumularan pel sorteig de la setmana següent. Andorra Telecom. Ampliant el teu món.